Vídeo número 22. Part número 2. Rotació de figures geomètriques. Dibuixem un triangle. Primer començo amb els seus vèrtexs, que seran, per exemple, el punt A és el punt 2,6, el vèrtex B el punt 6,2 i el vèrtex C el punt 5,9. Ara tracem el triangle amb l'eina Polygon. D'A a C, de C a B i de B a A. Tanco la figura. Ja tinc el triangle. A continuació, amaguem les etiquetes als costats. Per tant, el selecciono per separat, els segments, botó dret, i amago l'etiqueta. Segment. Aquí ha d'aparèixer segment, el tinc seleccionat, ara sí, botó dret i amago l'etiqueta. Sempre hem de parar compte, seleccionar adequadament cada element que jo vull alterar, que vull editar. El centre de gir o de rotació serà el punt 9,2. 9,2. Per efecte, el programa li dona la lletra D, seguint sempre l'ordre alfabètic, A, B, C, D. D'acord? Nosaltres el que farem serà canviar el nom. Selecciono i li canvio el nom. Per exemple, li direm punt, per exemple, P. Serà el nostre centre de rotació. Ara farem girar aquest triangle 100 graus en sentit horari respecte al centre de gir P. Per això activem l'eina de rotació al voltant d'un punt. Què em demanen? Trobar, seleccionar primer l'objecte, és a dir, el triangle, a continuació el centre de gir, el punt P, i finalment posar l'angle que m'interessa girar aquesta figura. Bé, selecciono el triangle, el tinc ja seleccionat, aquí també el veiem la selecció, té una àrea de 12 unitats quadrades, com ja hem vist en altres vídeos anteriors. A continuació el punt P, i ara em pregunten l'angle de gir. Eren, recordem, 100 graus en sentit horari. Ja tinc la figura girada. Què observem? Doncs bé, el vèrtex A' resulta de girar el vèrtex A 100 graus en sentit horari respecte al punt P. El B', el mateix, de girar el vèrtex B 100 graus sentit horari respecte al punt P. I C', girar el vèrtex C 100 graus en sentit horari respecte al centre de gir P. Com podem comprovar això d'aquí? Molt fàcilment, activant l'eina segment. Aquí puc variar el seu estil. Per exemple, vaig escollir el que treia per defecte, aquí, aquest. Una línia amb punts com indiquem aquí. Doncs unim amb aquest segment, amb aquestes característiques, el punt A amb P i P amb A'. I vaig a trobar quan val aquest angle. Aquest angle ha de ser 100 graus. Anem a comprovar-ho. Eina angle. Necessito, fixem-nos bé, necessito 3 punts, un punt lateral, un vèrtex i un punt lateral. Selecciono, punt lateral, vèrtex i punt lateral. 100 graus, efectivament. Faig el mateix pel vèrtex B. Activo l'eina segment, de B a P, i de P a B'. Ara activem l'eina angle, punt lateral, vèrtex i punt lateral. L'angle és de 100 graus.
I finalment el mateix pel vèrtex C, de C a P i de P a C'. L'angle serà, per tant, també de 100 graus. Què passa si jo ara, per exemple, selecciono el centre de rotació i el vario a la vista gràfica? Selecciono el punt aquest aquí i el vaig movent. Com podem comprovar, la forma de la figura que hem girat varia la seva posició i característiques. El que no varia és l'angle de gir. Continua sent sempre de 100 graus. Encara que jo mogui aquest punt, els angles no varien.